Em fascinen les imatges que han immortalitzat el meu territori. Trobar en elles l'essència de la vida rural que retraten. Descobrir tot allò que s'amaga darrere d'aquestes mirades. Tinc la necessitat de retornar aquestes imatges al meu territori i fer-les cremar. Què ocorre quan els fantasmes del passat s'enfronten amb el present?